nosaltres no podem més que votar a favor d'aquesta moció, no? Entre altres coses perquè, com diu en Josep, cal canviar moltes coses, per evitar aquesta fugida d'empreses que, a diferència, i amb això no sé si coincidirem, a diferència del que ens diuen, no tenen res a veure amb la inestabilitat política, sinó que tenen més a veure amb una pèrdua d'atractiu per les empreses, que tot i a passar dels bons resultats econòmics, veuen com envelleixen les plantilles de la majoria de les empreses d'aquest país, disparant dades com l'absentisme i, entre d'altres greuges. L'única manera de revertir aquesta situació, des del nostre punt de vista, és promovent l'incorporació del jovent a la indústria, potenciant la formació professional i promovent, sobretot, l'I+D+I, subvencionant o facilitant la innovació, potenciant i, sobretot, invertint en vies, serveis i xarxes de transports millors i més ecològiques. I, d'altra banda, a ningú se li pot escapar que deslocalitzar ha de tenir un cost. De la mateixa manera que, com si nosaltres com a contribuents capitalitzéssim un pla de pensions abans d'hora, se'ns obligaria a retornar els beneficis desgravats. Deslocalitzar no pot sortir gratis de cara a tots els ajuts públics que s'han rebut. I aquests ajuts que s'han de retornar han de revertir directament en tots aquests treballadors, treballadores que resten en una situació molt complexa perquè entren, com deia un amic meu, en el desert, amb una edat en què la jubilació encara queda molt lluny. Nosaltres creiem que el gran repte és deixar de treure empreses a qualsevol preu, amb exempcions d'impostos i sense cap implicació social i ecològica amb l'entorn. Com demana el comitè d'empresa de Bosch i donat que sembla impossible evitar el tancament, instar el govern central i el seu soci de govern a derogar la reforma laboral. Això és indispensable. Que tant mal ha fet i fa. Sembla ara més necessari que mai.